Acabarem avui amb música. El Consort Pere Serra, l'Orquestra Amateur de Flautes de Bec de Catalunya, celebra el seu 10è aniversari. Ho farà amb un concert on interpretaran el Glòria de Vivaldi d'una manera diferent, substituint el cor i els solistes per flautes. Una cita que tindrà presència vilanovina. D'una banda, perquè el seu director, Eloi Foguet, és professor de l'Escola de Música i Conservatori de la ciutat i perquè en una part d'aquest concert, que servirà per festejar aquesta dècada, hi participa també l'Orquestra Barroca de l'Escola de Música i Conservatori Mestre Montserrat de Vilanova. Així sona l'Orquestra Barroca del Conservatori Municipal de Música de Vilanova i la Geltrú, formada per professors del centre especialistes en la interpretació de la música clàssica orquestral. Estan assajant amb el director del consort, Pere Serra, Eloi Foguet, que també és professor del centre, i és que aquest conjunt instrumental vilanoví s'estrenarà als dos concerts programats per celebrar els 10 anys del consort Pere Serra, l'Orquestra Amateur de Flautes de Bec de Catalunya. Després d'una primera part on s'interpretaran un conjunt de peces del Renaixement europeu, el plat fort del concert serà la interpretació del Glòria de Vivaldi. El repertori essencial del conjunt de flautes és bàsicament de repertori del Renaixement, del segle XV, segle XVI, i durant aquest període no tenim tantes obres que siguin referencials o que la gent pugui recordar fàcilment. Així que vam optar per una opció del barroc, amb Antonio Vivaldi, que és un gran compositor, i el Glòria Vivaldi, que és una peça que està dins de les obres top, diríem, del barroc italià. El consort Pere Serra, un grup resident a la Catedral de Barcelona, està format per una vintena de persones apassionades de la flauta de bec de diferents edats. L'objectiu, asseguren, és ser un punt de trobada pel gaudi de l'instrument en grup. El concert per celebrar una dècada d'aquesta orquestra amateur de flautes de bec comptarà de forma inèdita amb l'acompanyament de l'Orquestra Barroca del Conservatori Municipal de Vilanova. És una obra que és per un cor i per orquestra. Les flautes aquí substitueixen el cor, no hi haurà veus, sinó que hi haurà flautes en vez de veus humanes, i la part de l'orquestra segueix havent-hi orquestra. Llavors vaig demanar la col·laboració dels companys del Conservatori de Vilanova. Es crea específicament per aquests dos concerts, i formarà part d'un quartet de corda amb dos violinistes, una viola, un violoncel, un oboè i una trompeta. El concert dels 10 anys del consort Pere Serra es farà els dissabtes 12 i 19 de novembre a la tarda a la cripta de la Sagrada Família, amb totes les entrades exaurides. Més de 400 persones podran gaudir del so característic de la flauta de bec. Tantes persones com hi hagi en el conjunt, tants tubs sonen a la vegada. I llavors sona bàsicament com si fos un orgue humà. La flauta de bec sola, doncs ja sabem el so que té, i aquest so molt, molt simple, però després en conjunt doncs fa un efecte de ser això, un orgue humà.